El Teatre de la Masculinitat és la primera proposta del programa Coenzims per aquest any. Coenzims és el projecte social pedagògic del Teatre Auditori de Granollers, que treballa amb col·lectius concrets, temàtiques relacionades amb la programació que fa el teatre. I una mica el que es pretén és posar de manifest i fer arribar aquesta part transformadora de la cultura, no? La propera iniciativa, emmarcada amb l'obra Sweet Talk número 6 de Les Impossibles, extendrà el projecte amb familiars de persones amb malalties mentals de les associacions d'Aruma i el FAR. Es treballarà una sessió amb una psicòloga que treballa molt amb Les Impossibles i després treballarem dues sessions més amb la mateixa companyia per treballar tot allò que s'ha reflexionat a partir del moviment i de la música. Les voluntàries del Xiprer i un grup de dones de serveis socials participaran també amb d'altres tallers amb Les Impossibles aquesta temporada. En els tallers s'utilitzen diverses tècniques teatrals per treballar les temàtiques. Coenzims prioritza treballar amb aquells col·lectius que no accedeixen a l'oferta cultural de la ciutat.